En primer lloc, voldria presentar-me. Soc Josep Maria Arcos, director del Centre d'Estudis Tècnics Segle XX. El CET Segle XX és un centre de titularitat privada ubicat a la ciutat de Terrassa. Acabé formant futurs professionals en el sector d'automoció des de 1999. Ens caracteritza per ser un centre petit, personalitzat, que treballem en grups reduïts formant a futurs professionals amb el coneixement i també amb una part molt important que són les actituds. Actituds que tindran que desenvolupar després a la seva vida social i també a les empreses que aniran a treballar. En aquest vídeo exposarem la nostra formació amb el cicle formatiu de grau mitjà en l'especialitat de carrosseria per l'obtenció d'un títol oficial com a tècnic auxiliar en carrosseria de vehicles per al Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya. Està dirigit a alumnes majors de 16 anys que hagin superat l'ESO o bé hagin accedit i superat a la prova d'accés a cicles formatius de grau mitjà. El dia d'avui també podem accedir o poden accedir alumnes que hagin superat en anys anteriors els denominats PQPI. El contingut del cicle es desenvolupa amb una durada total de 2.000 hores distribuïdes en mòduls durant dos cursos escolars en horaris de matins. Tots aquests mòduls són totalment aplicables a l'automoció. No es desenvolupen altres tipus de mòduls generals com puguin ser matemàtiques, socials, etc. Tots els mòduls tècnics són teòric-pràctics, on es desenvolupa una part teòrica a nivell de tecnologia i una part pràctica on es fa el muntatge, desmuntatge, verificar reparacions i pintat en els tallers del propi centre. Les descripcions dels mòduls són els següents. Elements amovibles. Els elements amovibles són aquelles parts del vehicle on es poden desmuntar i es poden reparar fora de lo que és l'estructura del vehicle. Elements metàl·lics i sintètics. Abans, antigament, era el que es denominava xapa i pintura tan sols. Avui per avui hem incorporat nous materials, com puguin ser fibra de vidre, plàstics, vinils, i per tant necessitem tindre coneixement d'altres materials que també són propis en l'actualitat a la part de carrosseria. Doncs bé, això és el que s'estudia. Elements fixes. Els elements fixes són aquells que no es poden desmuntar, per tant, de l'estructura i tenim que reparar-lo directament sobre el vehicle. El següent mòdul és igualació i preparació de superfícies. Aquí tenim el que és la preparació abans d'entrar en el tema de pintura, fer l'aplicació de la pintura i els acabats de la pintura. Següent mòdul és elements estructurals del vehicle. Aquí s'estudia el que és l'estructura del vehicle, el que podríem dir a l'esquelet del vehicle i, lògicament, com reparar-lo a través del que és el banc d'estiratge o bancada. A l'envelliment de superfícies, ja hem comentat que l'envelliment, en principi, és l'aplicació de la pintura en tot el seu contingut i a l'acabat de la pintura. El següent mòdul és personalització i decoració del vehicle. Molt conegut amb el terme anglès de tuning, però no tan sols és el tema de muntar alerons o muntar entrades d'aire, sinó que en l'actualitat hi ha una línia molt important que és la personalització de vehicles a empreses, en la qual abans es feia sempre el que era amb aerografia, amb pintura, per dir-ho d'una forma, i avui en dia es treballa amb tot el que són els temes de vinils, des del disseny, lògicament, a la impressió del vinil i la col·locació dels vinils. Com es pot entendre, tots aquests mòduls que hem comentat
són d'aplicació directa a la part d'automòbil. Però també hi ha els altres tipus de mòduls que són necessàries per a les activitats de professionals d'aquest sector. Com puguin ser mecanitzat bàsic, que es treballa també des dels sistemes de medició, com mesurar en tots els estris, com llimar, com serrar, com taladrar, com soldar, diguéssim que són treballs bàsics dintre del que és un taller mecànic. El següent mòdul és formació i orientació laboral, conegut també com FORC. Aquí tenim una primera part que és prevenció de riscos laborals. La prevenció de riscos laborals, doncs, es tracta de que coneixin els sistemes de treball segurs i els EPIs que en principi es tenen que utilitzar en cada un dels moments i situacions que es trobin. La segona part, tenim un coneixement de com està el món laboral i per això se'ls don, diguéssim, coneixement de tipus de contractes que hi ha avui en dia, com buscar feina, com fer un currículum correcte, com superar una prova, diguéssim, d'accés laboral, en fi, tot allò que en principi tindrien que tindre coneixement qualsevol dels treballadors que estem. Següent mòdul, empresa iniciativa emprenedora. També és un contingut general cara a saber què és una empresa, com és una empresa. Per tant, tindrem que tindre coneixement de què és una factura, què és una nòmina, o sigui, tot allò que comporta en un moment determinat que el professional o el futur professional tingui nocions de lo que és l'empresa. Seguim amb un altre que és anglès tècnic. L'anglès tècnic és necessari cada vegada més perquè cada vegada estem més supervitats a buscar informació amb el que són els manuals de treball. I aquests manuals de treball es pot donar el cas de que no els trobem ni en castellà, ni molt menys en català, però en canvi sí en anglès. Per tant, necessitem una interpretació de manuals tècnics en anglès amb el seu vocabulari corresponent a l'especialitat de carrosseria. Següent mòdul és síntesis. El mòdul de síntesis, també conegut amb els alumnes que vinguin de lo que és l'ESO, com treball de recerca. És un projecte on es pretén que facin un tipus de projecte on abarqui el màxim possible els coneixements de tot el cicle. Lo normal és projectar una reparació en un vehicle que intervinguin tots aquests factors, però aquests factors des de el que són els EPIs utilitzats, les eines utilitzades, el procés de treball, pas per pas, inclús hasta la facturació. Per últim, tenim la formació en centres de treball. Destaquem d'aquest últim mòdul que és molt important perquè és la presentació de l'alumne a l'empresa, empresa externa a lo que és en el centre, i que tindrà que realitzar 383 hores de formació d'estada a l'empresa, sense cap vincul laboral. Però, en canvi, és molt important perquè és donar a conèixer qui té dintre l'empresa l'actitud de l'alumne i, lògicament, també això importa perquè l'alumne veurà en realitat el que és l'empresa, el que és el treball a executar que està escollint i, lògicament, li pot servir ja pel seu primer currículum. És de tenir en compte que, degut als grans avanços tecnològics que està tenint, diguéssim, el sector d'automoció, l'especialitat de carrosseria segueix sent un ofici molt més manual, molt més artístic, sense tants continguts de noves tecnologies. En canvi, amb gran sortida professional en el sector de l'automòbil, ja que la necessitat d'aquests professionals és totalment evident. O sigui que la carrosseria sempre està allà i es tindrà que treballar. Totes les nostres formacions estan dirigides a que l'alumne pugui obtindre un lloc de treball digne. Per tot això,
treballem amb el nostre centre no tan sols amb uns tipus de coneixement, sinó també amb actituds personals, actituds empresarials, per arribar a un terme a la incorporació de l'alumne en el món laboral. Una vegada acabat el cicle formatiu, en el dia d'avui es pot seguir directament en el que és un cicle formatiu de grau superior d'automoció. Aquest grau superior els reconeix, els hi dona una titulació que no tan sols és que sigui més superior, sinó que podran optar a regentar un taller. Una vegada superat aquest cicle formatiu de grau superior, inclús poden seguir a la universitat a través del que són els graus universitaris. Per més informació, es poden posar en contacte mitjançant la web cetsegle20.com o els telèfons de secretaria 93 783 1670 o bé el 640 55 18 84. Recordem que les inscripcions en el dia d'avui ja són obertes. Gràcies.